Què tal? Bon dia. Ahí, bueno, va agafar un xàfec, bueno, una tempesta em va quedar moll fins, bueno, fins al fins a dalt la coroneta, fins a la punta del dit gros. Bueno, tot, tot, tot moll. Però bueno, bé, bé, ara aquí esmorzant, aixugant la roba i ja me'n vaig cap al sur. Tot aquí l'artilugio. Bueno, va bé, va bé, no, no puc estar més content canviaria moltes coses i ho aniré perfeccionant. I així me puc anar a donar tota la volta per tot el món. <laughs> Vinga, una abraçada!